I nou revés per al sector agroalimentari valencià. Segons les cooperatives de la Comunitat Valenciana, l'acord comercial entre la Unió Europea i Mercosur, anunciat divendres passat en la cimera del G20, suposa un nou colp per al sector dels cítrics, ja pressionat per les importacions de Sud-àfrica i de l'Egipte. L'altre damnificat en este tracte és per al sector l'arròs. 20 anys de negociació i nova decepció per al sector agroalimentari valencià. En el cas dels cítrics, l'acord recull la liberalització de les importacions de suc de taronja del Brasil. Seria progressiu i en un període de 10 anys. Brasil és capaç de ficar suc de taronja en el mercat europeu a preus inferiors al cost de producció del suc europeu. Pel que fa a l'arròs, fa poc que s'ha aplicat una clàusula de salvaguarda de les importacions procedents de Cambodja i el Vietnam. El tractat amb Mercosur torna a posar el sector contra les cordes. L'arròs de l'Argentina, el Brasil, l'Uruguai i el Paraguai, països amb menys costos de producció i menys exigències sanitàries, competirien amb l'arròs europeu. Està clar que va repercutir directament sobre la producció nacional. Nous reptes que tornaran a posar a prova la capacitat d'adaptació del sector agroalimentari valencià.